sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sobre l'asfalt. Hem de vinar que és final. Caminant sobre metalls, no hi ha forma d'avançar, de continuar. Què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià, del Dénia. De Dénia, ai, de Dénia. Estava jo pensant encara en les falles. I és el del que anem a parlar en el dia d'avui. Del Sénia, al Segura, el podcast del diari La Veu et saluda, ara sí. Què tal? Avui tenim un programa molt especial, molt interessant, amb moltes coses, moltes variants i fins i tot amb quasi pràcticament que podríem dir amb últimes hores, perquè el que ens toca en el dia d'avui, bueno, són cosetes interessants. Ara parlarem d'elles, ara parlarem d'elles. De totes maneres i totes formes, el que anem a fer és, com solem fer, és donar-vos la benvinguda i recordar-vos que podeu agermanar-vos al diari La Veu, que és el que fa possible que nosaltres fem aquest programa. Així que, aixina, agermanatalaveu.com, agermanatalaveu.com, ahí està, et claves ahí i dones suport al nostre diari, un diari de país. Recorda que estem en Spotify, en iVoox i a YouTube. També pots trobar-nos, com no, a diarilaveu.com, ahí està, i diarilaveu.cat. Allí ens trobaràs i podràs sentir tots els podcasts i tots els programes de Diari La Veu. I és el moment, si vos sembla bé, i si no també, de començar a repassar les portades del que tenim en el diari La Veu del País Valencià en el dia d'avui en portada. Coses molt interessants i molt importants. Aixina que, va, encetem i comencem les portades en el dia d'avui. Endavant. Connectem en la redacció del diari La Veu del País Valencià i per això llegim el que tenim a la portada. L'Audiència de València rebutja traslladar l'erial a l'Audiència Espanyola. L'expresident valencià Eduardo Zaplana ho havia sol·licitat a través de la seua defensa. Una informació de Sebastià Carratalà. També Cabra fotuda visita Vila-real, 755è aniversari de la ciutat en vídeo. Inclòs una altra informació del nostre cap de redacció, Sebastià Carratalà. La nova llei de plurilingüisme podria aprovar-se el curs vinent. És una informació del nostre company Joan Canela, un tema que sempre porta a cua i del que estarem molt pendents i li anem a prestar especial atenció al nostre diari. Per una altra banda tenim La Força Popular d'Estellers, és l'editorial que signa el nostre editor, el nostre cap, Moisés Vizcaíno, una resposta a favor de la societat civil i un clam per la memòria de Vicent Andrés Estellés, el poeta del poble. Per últim, recordem que tal dia com avui, en 2013, Obrim Pas va anunciar una aturada indefinida i que denuncien que l'Ajuntament de València permet excessos al centre per les falles. Este tema ens ve que ni pintat, que es podria dir, per a presentar a les persones convidades a l'estudi de Ràdio Clara en el dia d'avui i començaria a encetar el programa. Aixina que encetem el programa i anem a presentar els convidats a l'estudi. Vinga, va.
I és el moment de presentar, com hem dit fa uns instants, els convidats, i en aquest cas convidada del dia d'avui per a parlar de les falles, l'endemà de les falles. Moltes notícies han sorgit en el dia d'avui. Neus, què tal? Com estàs, periodista de La Vanguardia? Neus Navarro, moltes gràcies per vindre fins als estudis de Radio Clara i al podcast del diari La Veu. Hola, moltes gràcies per convidar-me. A tu, perquè sabem que sempre és un esforç desplaçar-se de forma física, i també volem agrair a l'altra persona que avui està molt, molt, molt estressada. Recordem que el programa el gravem els dijous, encara que la cançó d'Esther diga que és dimecres. El meu estimat Vicent Marco, què tal, Vicent, com estàs? Hola, José, molt bé, molt bé. Bueno, molt bé per dir alguna cosa. Ara mateix un poc atacat. Jo crec que el millor que podríem fer és explicar breument, que és una notícia que també s'ha fet ressò el diari La Veu del País Valencià, de moment no tenim en portada, però totes les persones que siguen seguidores tant del WhatsApp del diari La Veu com del seu Telegram, els haurà arribat una notícia d'última hora, en aquest cas al respecte de, bueno, d'aquesta decisió que en principi se suposa que prendrà el govern del Consell, el govern de la Generalitat, sobre Apunt, la radiotelevisió pública valenciana, que ja no és radiotelevisió, sinó la Corporació de Mitjans de Comunicació Valencians, que en principi han fet una proposta de canvi de llei i bueno, te preguntem a tu per a obrir, encara que no era el tema del dia, però creiem que és important preguntar-te quina és la posició com a president de la Unió de Periodistes Valencians, encara que avui no estàs així en qualitat d'això, però no podem desaprofitar-ho després de parlar en totes les persones que has parlat de diferents sí. costats. Què passa i quina és la posició de la Unió de Periodistes? La llei l'han presentat a les 5. Jo des de migdia ja tenia algun missatge avisant-me de per on anaven els tirs. I bé, quan acaba la roda de premsa m'he posat a parlar en els diferents grups parlamentaris en els que tenim contacte. En Vox no, però en la resta sí. I ja he parlat en tots ells. Òbviament me queda llegir-nos la llei, passar-la als nostres advocats i demés, però no sé, pretendre treure una llei en 4 mesos sense consultar els sectors i fent votar per l'aire, no? Tota la bastida que hi havia de mitjans públics valencians és a priori un poc greu, no? I després ens preocupa el tema de la paralització de les oposicions, especialment perquè està la plantilla de manera temporal i és un procés que estava en marxa i se va dilatant, i al final hi ha molta gent que està gastant els seus diners en estudiar i en preparar-se unes oposicions que m'alliixen, i una plantilla que té unes expectatives d'estabilitzar que no pot complir, i després n'hi ha un procés allà en aquesta llei que hem de llegir, però de selecció dels càrrecs on se pot passar el rodillo, no? Com se sol dir, i que tots els càrrecs se trien per una majoria una majoria absoluta, no? Però amb un 50% dels vots que ara mateix tenen en PP i Vox, i podrien triar tots els consellers d'un costat en esta administració. I per tant, és un procés que posa en risc la pluralitat d'Apunt. Hem d'estudiar-ho per a veure si també afecta al Consell de la Ciutadania, al Consell d'Informatius i demés, però a priori la llei no és molt positiva. Segurament la de plurilingüisme sigui encara pitjor, o no, perquè la que hi havia ara tampoc agradava a molts sectors de l'esquerra, òbviament no agradava a molts sectors de la dreta, però ara la doble línia, igual hi ha sectors de l'esquerra que l'aplaudixen i sectors de la dreta que també, vull dir. Veurem, no?, què passa en aquestes lleis, però és un dia on s'ha sacsejat molt l'actualitat política valenciana. I Neus fa més política que jo, eh? Jo venia a ser a parlar de falles. Sí, no, hem vingut a parlar de falles i a l'endemà de les falles, que també porta cua per aquesta denúncia que han fet la patronal d'hostalers del centre de València, d'hostaleria, uh-huh. Bueno, de comerciants, millor sí. dit, Neus, i per una altra banda també perquè València Plaza, si no me'n recordo malament, ha tret una notícia en la que deia que era possible d'unes declaracions, una roda de premsa, la taxa turística estiguera oberta a establir-la el Partit Popular, però després per una altra banda hi ha hagut declaracions del cap de premsa de la consellera de turisme, en aquest cas Sergio San Pedro, uh-huh. que ha dit que el dimecres van dir que no PP i Vox a l'Ajuntament
de València. No sé tu com ho veus després de seguir aquest tema. És que és un dia, estem en un dia aixina com en molta tensió. Jo, respecte al tema de la llei, com a associada de la Unió sí. de Periodistes, també esperarem a llegir, però bueno, està molt bé tenir així avui a Vicent. I d'una altra banda, el tema de falles. El tema de la taxa turística, bueno, era un tema que semblava tancat, no? I m'imagino que ara, veient també les coses a la ciutat, pues m'imagino que n'hi haurà hagut un pensament. Tot venia perquè l'altre dia, ahir, no? La roda de premsa d'ahir, que ja sembla la roda de premsa d'ahir, que van compareixer 400 regidors, el regidor portaveu va dir algo així com que estaven oberts a estudiar i clar, igual això pues, ha fet tremolar un poquet, no? Jo crec que han vist la factura i han dit, ostres, ens ha costat 2,8 milions d'euros netejar la ciutat. No sé quantes tones, no recordo, 8 o... Sí, 8.000 quilos, sí. Tones. No, 8.000 tones. 8.000 tones. És que sí. Dius... Això és molta merda, bàsicament. Sí. I tota la que acaba en el mar, perquè tots els petardos, tot això, el clavegram, tot això va al mar i després ho menjarem. Ara, durant unes setmanes, no mengeu lubina de platja, que a banda que és molt cara i prohibitiva per als mortals, estarà plena de pólvora. Però jo crec que és una obvietat que no podem... ser els paganos de la festa d'Atres. Molts valencians que no són ni tan sols falles, perquè els falles també ja se paguen la seva festa. Sí. Aleshores, la festa que no es fallera, que se fa per ahir, pues, també que se la paga qui la fa, no sé. Jo crec que n'hi ha moltes coses a repensar. Jo soc periodista i soc fallera. És que, a més, és una cosa que va íntimament lligada a qui soc i no ho puc evitar. Però crec que soc... Crec que sóc una fallera en prou de trellat. I n'hi ha coses... Amb autocrítica. Sí, la faig. Vicent, també ets conscient. Jo la faig, també. Jo crec que el que està passant, i crec que també és fruit de tot això que arrosseguem a la ciutat des de la pandèmia, és que les falles, com a tal, s'han redimensionat tant, no? Hem convidat a tanta gent que vinga, no? La crida ara ja sap molta més gent que és la crida, que igual n'hi ha coses que se'ns escapen de les mans... I no tant se'ls escapa als fallers, sinó com a la resta de la ciutat. Vull dir, els fallers, jo tinc la sensació, els fallers, en general, com a col·lectiu, que moltes vegades viuen les coses de porta endins. Sí, vull dir, en el seu casal i... Jo he de dir que des del 16 de març no xafa el centre. Correcte. Esa és la realitat. I enguany sí que vaig anar el dia 16 i vaig pensar el dia 7, tornaré a l'ofrena, però no... Vull dir, tots aquests pensaments els fem, però no és... No és només el col·lectiu faller qui ha de fer aquest pensament, l'han de fer la ciutat, l'ha de fer les administracions, l'hem de fer tots, vull dir, se'ns ha fet molt gran la festa i hauríem de pensar també algunes coses, com controlar-les, com acotar-les, perquè tampoc m'agradaria que tot el pes, tota la responsabilitat caiguera en els fallers. No, jo sempre ho defenc, no? De fet, vaig fer un article molt crític el dimarts, no? El dia de la crema, en certs aspectes de la festa, però els fallers pràcticament no es donen tampoc massa responsabilitat perquè els problemes no es causen els fallers, és indirecte a ells. Els problemes es solen causar gent que aprofita les falles per a tirar mascletxa a les 4 del matí i que n'hi ha una normativa per a que no ho facin, però continuen fent-ho. Això és que cal multar. Gent que pixa per ahí en la llotja. Los Santos Juanes, en la llotja. Sí, que bueno, després n'hi ha en unes tanques l'altre dia i diu, el meu fill que anava en patinet i li agrada molt anar en patinet per ahí. I diu, ho han tancat, jo, tranquil, són dos dies, carinyo. I jo sí que visc en el centre, i al final és una cosa que jo faig la reflexió, de jo abans d'anar ja sabia que n'hi havia una falla baix de casa, una darrere i una davant. El dia de neu no vaig poder dormir perquè és que ara més també se fa una mascleta en cada crema, que és una cosa que va més. I me van despertar a les 12, a les 2 i a les 4, tres voltes els masclets a costa de casa. Però, independentment d'això, ja sabia on vivia i la festa estava abans de que jo estiguera allí. Això cal assumir-ho. Però tota la resta de coses que estan passant arran de la festa i la turistificació, que no és només en la festa, és en tota la ciutat. I jo vaig fer també una vegada un article parlant que havien de fer un Manu Chao. I ho explicava. Manu Chao arriba un dia que tenia tanta fama, estava tan agobiat, que va dir, vaig a desaparèixer. I va desaparèixer del mapa. I va fer un downgrading, que diuen ara els anglesos, i és deixar de fer-se publicitat i promoció i ara va en el seu fill a tocar en la guitarreta en compte d'una banda de 20, continua omplint el que li dona la gana, però ja no té exposició, ja no dona entrevistes, ja ha desaparegut i és més feliç. Igual la ciutat per als veïns seria més feliç si no estiguen sempre convidant a tanta gent perquè ja no caben més.
I clar, un però punt en què la qüestió és el molesten. Clar, és el com. Ahir vaig tindre l'oportunitat de parlar un poquet amb Neus per telèfon abans de tancar que vinguera, i el que comentava fora de micro, no? Era un poc la importància també de la inversió que les falles han d'entendre que el que els diferencia. Una anècdota, no? El diumenge el dia de Sant Josep, dimarts, uh-huh. És que ja no sé si era el diumenge o què. Vaig trobar-me una falla que feia una desfilada d'Amorós i Cristians i van comentar que era la primera vegada que jo veia això, però que és una cosa prou comú pel que es veu. Uh-huh. Clar, aleshores, la pregunta és, les falles es diferencien d'altres tipus d'associacions o entitats, que era el que tu comentaves, per plantar una falla. Bueno, clar. Aleshores, pot ser que quin pensament s'ha de fer en aquest sentit des del punt de vista de sostenibilitat, de competitivitat, perquè enguany hem vist molta polèmica també en això, gent enfadada, gent que ha tapat fins i tot el premi en el qual... Gent enfadada... Aneu sempre. Això n'hi ha sempre, vull dir, això. El que passa és que ara amb les xarxes, amb les, vull dir, ara, quan abans hi hagi els premis en Junta Central Fallera, això no se televisava, estava en les ràdios, i tu anaves allí... Jo he estat allí en aquests moments, que era molt emocionant, i no, ningú estava gravant el vídeo per a després compartir-lo i veient la cara, ni les reaccions posteriors de la gent molt enfadada en el casal perquè no havia tingut premi, se veia més enllà de que el dia 10, quan anaven a la plaça d'Ajuntament a replegar el palet, doncs n'hi haguera una falla que no volguera fer anar, o no... Vull dir, que fer a tongo, això... Tot això existeix sempre. Això com sempre, no? Com lo del Gran Hermano, s'ha magnificat en les xarxes. Perquè claro. Se televisa, ara claro. Se televisa. I ha arribat a gent que abans no era conscient que tot això ja passava, que formava part de la festa. El que jo comentava en ell, i és una cosa que crec que, crec que moltes vegades se perd, vull dir, jo ho comente a nivell faller i a nivell de taula i amb qui me permet fer pedagogia de les falles, que és una de les coses que a mi com a fallera... crec que de fer, no? Explicar què és la falla i què és la festa i què significa. És que la falla, les falles, es diferencien de qualsevol altra festa en què plantem un monument que té un significat. Uh-huh. Que, a més, que ha de tenir-lo. Vull dir, si fas el favor de pegar-li la volta a la falla, cosa que no fa tot el món, la falla te conta una història, la falla te dona un missatge, la falla... critica als nostres polítics, als nostres representants, als nostres empresaris, als nostres veïns. N'hi ha gent que posa veïns en el monument, no? Perquè aquesta persona és coneguda, perquè tot això forma part de la festa. Tota la resta són additius que se li van afegint, que formen part, però que no poden fer perdre l'essència pura, perquè al final, si deixem de plantar i festegem tant, al final deixarem de ser una falla i serem una altra cosa. Això jo ho dic sempre, vull dir... Serem una associació de veïns... Una associació de veïns, tal qual. Que fa una festa, com una festa veïnal de barri, com se fan totes les altres ciutats. Exacte. I que ja parlarem en una taula redona, que si no hi havia això perquè estaven les falles, no? Clar, clar. Jo, de fet, a mi sí que m'agrada pegar la roda. Un dia vaig matinar, el dia 17, clar, una volta saps els premis, vaig alçar a les 5:30 al matí, pues, per veure algunes falles quan no hi ha gent, clar. Que no se poden rodar. Encara que, per exemple, me sembla molt mal que falles com Convento la Xicoteta no la podies rodar, ni pagant a aquesta hora perquè estava tancada, uh-huh. O el Pilar fa de manera sí, que és tampoc un, és un típic ja, el Pilar. Pots rodar. Clar. Sí, jo antigament sí que la rodava, però ja fa uns anys que no ho deixen. Bueno, feta esta crítica, des de lo que pots rodar i pots mirar, sí que és de veres que al final n'hi ha falles, pues com el segon premi d'enguany, que són tan preciosistes que deixen de ser una falla, al final és com porcellana, no? I entenc que igual és la millor falla en quant a preciosisme, però no en quant a ser una falla de veres. I n'hi ha altres falles pues, que tenen més gràcia i més ingeni, i això també n'hi ha que premiar-ho. I els premis han sigut sempre polèmics. Jo he sigut jurat de 5 anys, d'infantil una vegada, però de quarta, de sexta, de segona i un any de primera A. Que va ser una ahí ja n'hi ha caché, ja n'hi ha guerra. A més, ahí te trien les comissions. Sí. I n'hi ha molta polèmica aquest any també en la nostra decisió, perquè era entre dos falles, a més, Grabadores TV i Maestro Bozalbo, con de Altea. Sí, Maestro Bozalbo, sí, que plantava molt bé. I entre aquests dos hi havia molta rivalitat. I bueno, recordo aquest any, encara tinc malsons en aquesta decisió, perquè no estic convençut si vaig encertar.
Però és una responsabilitat molt gran i jo entenc que ho fan el millor que poden i jo personalment sé que sempre n'hi ha hagut aquests problemes i no és una polèmica que preocupa. Me preocupa molt més el fet de que les falles de primer enguany eren pitjor, des del Cira eren millor que enguany, o les de Dénia. Millor que les de primera A i les de segona, les de tercera... sí que eren prou pitjors. La Vanguardia també va traure un tema sobre el tema, no? Sergi Enguís va escriure i raó no li falta, però no ja tant per el pressupost que s'ha entès, sinó perquè com els costos han augmentat, clar, la falleta és cada volta més menuda, perquè si no l'artista tampoc li ix. És que, ja no hi ha artistes tampoc, quasi. És que clar, este debat es planteja a la ciutat o ens ho plantegem tots quan arriben falles i comencen a eixir, però aquest debat hem d'anar 11 mesos enrere als casals. Ara, les pròximes juntes generals, que seran este divendres, els que siguen més matiners i els que no, d'aquí dues setmanes, i comença la batalla del pressupost. Vull dir, lo dels pressupostos generals de l'Estat se queden no res al costat de les batalles que se poden generar, perquè n'hi ha aquests debats en què no, és que jo el que vull és una orquestra. Però enguany no n'hi havia Remember. Però enguany no tenim el... Bueno, per dir... Clar, l'ambició... I jo em veig moltíssim, jo sóc d'una falla de barri que planta molt bé, però em veig aquests monuments i m'imagine aquestes batalles internes de dir, doncs, enguany hem posat 180.000, l'any que ve volem posar 190.000, i ser anhel de voler posar més per poder plantar una cosa millor. Està clar que no totes les comissions ho poden permetre, però que l'anhel de fer millor el que tens a la plaça seria... Vamos, és el que hauríem d'aspirar. L'utopia fallera seria aquesta. El que passa és que la festa no l'entén tot el món igual, no tot el món li agrada el mateix, ni a qui li agrada desfilar i no, qui no li agrada. Qui el que més li agrada és el concurs de paelles. Ai, jo vaig participar en un el 18. Estic molt enfadat perquè quedi segon. I... Nosaltres no vam guanyar, tampoc. O sigui, i la meva paella va ser, vamos, espectacular, però bé. El jurat, en este cas, també se va equivocar. Com en el segon premi, no? A este respecte, hem parlat de, per una banda, turistificació i massificació, per ordenar una miqueta les idees, per una altra banda, estem parlant de sostenibilitat tindre el centre de la festa en la falla, que és el fet diferenciador. I unint totes aquestes coses, ahir se'm va córrer una idea que vosaltres segurament tindreu molt més clara perquè porteu a València molt més temps i teniu més experiència en aquest tema. Seria possible que en algun moment, tenint en compte que es celebren falles des de Peníscola fins a... Benicarló. Benicarló, perdona, hosti. Des de Benicarló fins a Elda, que el concurs fora a nivell... de tot no. El territori valencià. Bueno. S'ha plantejat alguna vegada? Perquè en el sentit de, en lloc si estigueren totes les especials al centre pràcticament o les zones més cèntriques de València, si estigueren dividides per diferents llocs, això seria possible alguna vegada per descentralitzar la festa? Tu imagina't que he sigut jurat de falles. Passes un dia mirant falles altruistament. I et comences a les 8 del matí i acabes a les 8 de la nit allí en la ciutat fallera si va bé la cosa. Al final estàs més de 12 hores fora de casa quan només has de valorar les de la ciutat de València. És inviable anar a Gandia, Torrent, Sagunt, Alzira, Benidorm, Dénia, Cullera, Benifaió, Almussafes... Borriana. Onda, però aquest plantejament és per vertebrar? El planteig és Per vertebrar, sinó per el fet de no centralitzar tant la festa en València, perquè si no arriba un moment... No, però la festa real ara està en aquests pobles. La festa de la falla, com s'entén, està en els barris periferis de València, no en els barris cèntrics, i està en els pobles on la gent no viu la massificació turística, fa la seva festa en el seu casal. N'hi ha pobles com Benicarló on les falles són molt obertes i pot entrar tota la gent a aquests casals a veure, a consumir, a ballar. I n'hi ha altres pobles pues, que per exemple, en el GMSI, entre les falles que se duen molt bé, acaben totes fent verbenes junts, saps? Aleshores, en aquests pobles n'hi ha un ambient faller més tradicional, podem dir, o més clàssic, o més de tota la vida, volia evitar aquesta expressió, que és el que continua estant pues, en moltes falles d'ací de la perifèria, no?
i que s'ha desvirtuat en actes, pues això. Jo intentia anar a la cabalgada del foc, passa que la vaig veure des de sisena fila, en el meu fill als braços, 40 minuts, perquè volia veure el drac que arribava al final, perquè segurament la cabalgada del foc siga un dels actes més xulos que se fan, i més fallera en el sentit que és molt, molt pagà, és molt de foc, i sí que representa, pues, això, una festa que no era religiosa i que això va arribar després. Però veieu la diferència de... Vull dir, hi ha una cosa que... Està, bueno, és interessant aquesta proposta. Jo no la veig viable perquè a més les falles no és ningú per fer una proposta, però en concepte com a idea, perquè si no dona la sensació que passa com a Venècia, no? El fenomen aquest de la turistificació, que on està el límit? Com se li pot posar? Però és que jo et diré una cosa, la turistificació, vull dir, concepte que ja igual estem utilitzant molt, passa, vull dir, tota València està plena de falles i és la gràcia que té la festa. Jo he estat en altres altres festes d'altres ciutats importants i has creuat un carrer i ahir no n'hi havia festa. Jo crec que una de les de la màgia que té la ciutat és que és una taca d'oli i que en cada barri, amb la seva idiosincràsia pròpia, té un casal, té una falla, té unes peculiaritats pròpies, n'hi ha, doncs, en Patrais fan unes coses, en el centre fan unes altres. Aquesta percepció... també té una festa fallera molt diferent. Totalment. Aquesta percepció de turistificació, sobretot la viuen al centre. Penseu que en falles com Convent de Jerusalem o el Pilar, fa molts anys, molt més de que tinguérem així turistes russos, ja cobren per l'entrada per pegar la volta a la falla. Això ho fan des de fa molt de temps. No és una cosa recent, ni molt menys. No sé dir-te, però podríem dir 20 anys i segurament tindria 30, raó. 30 o 35 també. Tindria raó, vull dir. Per tant, és una qüestió que se viu més cap al centre, de plaça Sant Agustí cap a dins. Carrer, plaça del Pilar, vull dir, tota aquesta zona que se viu més pitjor, aquesta turistificació, no passa tant. Però és que hi ha una situació, ara el que estava explicant Vicent, de lo de la cavalcada del foc. És que els fallers no van a la cavalcada del foc, perquè estan en el casal preparant la seva crema. A la cavalcada del foc van total... I me sembla perfecte que n'hi hagi una programació en la ciutat perquè se pot viure les falles sense ser faller. Vull dir, és totalment lícit i és estupendíssim que se puga fer aixina. Però el col·lectiu faller no és el que fa això. El col·lectiu faller va a l'ofrena, al centre, i torna al seu punt. Va en autobús, va caminant i torna al seu barri. Va a la crida. Va a la crida i torna, vull dir, però... Però totes aquestes activitats al final són propostes també per a que les estiguen gaudint els visitants i els valencians que no són fallers o que no militen en una comissió fallera. Uh-huh. Aleshores, igual que se fa una cavalcada del foc en el centre, se pot fer una cavalcada del foc ahí. En... Sí, bueno, això és un debat que han tingut en l'Ajuntament, no? Que el tema de la descentralització de la festa i de més, que quan se fan mascletes en altres zones tenen molt bona rebuda i un poc ajuda que no hagis d'anar sí o sí a la plaça d'Ajuntament a veure la mascleta, que les tanques algun dia les posaran ja home, el carrer, no sé, si les mascletes són com la de l'altre dia segurament siga necessari. Sí, bueno, alguna mascleta aixina de tant en tant està bé, però està clar que totes no poden ser així perquè també són molt cares. No, tens tota la raó i està bé aquesta programació paral·lela que de la qual pues, molts participem, no? I podem disfrutar de la festa, encara que costa cada dia més participar per el tema este de que la ciutat, especialment quan cau en cada setmana i de mes, està impracticable, tapida, no? Impracticable. I de fet jo el dia 18 treballava. Clar. Perquè no és un dia festiu, que és una cosa que també hauríem d'haver regulat. Hauríem de pensar, antes. No? Com pot ser? Jo no podia treure el cotxe del garatge. O sí que podia, però després he de passar quatre controls, he d'esquivar dos carpes i... Vull dir, no tinc que treballar aquest dia si la ciutat no està per treballar. I això hauríem d'haver intentat abans. Sí, hauria de ser... Jo crec que això també s'ha de fer un altre meló. Un altre meló. Anem a obrir un altre meló. Sí. Enguany, la policia local de València ha informat que ha
vist o ha detectat que hi ha hagut un increment de turistes que venien a València, ha tirat coets només per això, i coets en grans quantitats. Mm-hmm. De fet, tenim el fet que una persona ha perdut la mà per un coet que s'ha fabricat ella mateixa. Tot s'ha de dir, Bé. El coet, la persona que va perdre la mà va ser per un coet que va fer caser aquesta persona mateixa, no perquè fora res que hi haguera al mercat. Amb aquestes dues coses, la pregunta s'ha de fer. Veieu que en algun moment fins i tot es prohibisca el fet de tirar coets al carrer tenint en compte la quantitat de gent i com s'estan desenvolupant aquestes coses? Jo sí que penso que pot ser que en el centre acabi prohibint-se. Perdona, Vicent, Neus, que havies acabat tu abans. Sí. Bueno, vamos. Prohibint-se, no. Acotant-se la zona... Això podria ser. Jo volia recordar-vos, que us en recordareu, de com eren les nits quan se feien les revelles a Blanqueries. Sí, això. I com era els borratxos. Vull dir, jo recordo... Els borratxos en el riu era una cosa boixa. No passes pel riu Neus, que estan els borratxos de Blanqueries. Vull dir que no eren els borratxos de Blanqueries, eren els petards que se tiraven en la zona. Sí. Vull dir, que és com cíclic, no? Tot això anà passant. El que passa és que a lo bèstia. Si s'haurien d'acotar zones, doncs és un poc semblant a la proposta que han fet l'Associació de Comerciants del Centre Històric, que han dit això de crear un verbenòdromo, no? Que seria així. A mi se li fa gràcia la paraula. Sí, a veure, lo del verbenòdromo és... És com el besòdromo de bananes, no? Ostres, quins records. Tu intentes explicar-li ara això a la generació Z? No. Zeta? Millor no. No sé què és això, si podeu explicar-me-ho. Veus? Ha passat. Crec que podem anar per parts. A mi lo del verbenòdromo me recorda pues això, a la festa acotada, com passa en Castelló en el Meso del Vi. Exacte, sí. Que, bueno, pues ho fan tot ahí i la gent va, pues ahí se bufa, i clar, en València se bufa per tot arreu. Bueno... Sí. Però en Castelló està prou descentralitzada la festa, hi ha molts escenaris... Sí, no te dic que no, però n'hi ha com un casal oficial i així sí que és de veres que s'han anat creant uns casals... Paral·lels, que bueno, ja n'hi ha que debat en les falles per això, perquè n'hi ha en el Carme, n'hi ha un... Enguany hem vist com la plaça... Sant Miquel. Sí, bueno, també n'hi ha un altre al costat... Bueno, que n'hi ha diverses... verbenes que ja no són de la falla, sinó que s'externalitzen. És que n'hi ha falles que subcontraten les revelles i les tenen tot el dia, i allí és un punt en què van els turistes. Correcte. Principalment a disfrutar de la festa. Una font d'ingressos, no? Per el bar, suposo, o la barra. És una font d'ingressos per a la falla, és un problema menys per als fallers, que no han d'estar servint les copes ixe dia o a tu t'estiquet, tu no t'estiquet, perquè tot el món paga i ja està. I després és un negoci redó per a qui se queda a aquesta zona, perquè bueno, fan l'agost en aquests dies. El que passa és que per als veïns que viuen en aquesta plaça saben que tenen 5 dies continus de verbena nit i dia, fins a que deixa la normativa a les 2 o a les 4 del matí, el dia gran. Sí. Treure-lo de la ciutat, pues no sé si tindria èxit. Si jo crec que el que vol el turista que se queda allotjat en el centre és anar a una verbena en el centre i aniria a les verbenes de les falles. Se pot provar com a idea, sí, però més que per a la música, jo crec que per als coets. Perquè els coets que estigues anant a la mascleta i de repente algú te tira un masclet gran, quan hi ha molta gent pot causar al final un problema. No els hem tingut, jo sempre dic que és un miracle juntar pirotècnia, gent borratxa, massificacions i que no passen més coses, és un miracle anual. Sí. I cada any ho vivim. El miracle valencià, no? Sí, és total. I caldria tal volta pensar que, vale, pues mira, en tot el recorregut del 5, que és el centre històric, de mus cap a dins no se poden tirar coets, per exemple. O només se poden tirar durant 3 hores. Ara ja n'hi ha un límit d'horaris, però no se complís. Tal volta caldria començar a muntar més. No ho sé. I no vendre especialment doncs, mascles de certa mida, igual també podríem pensar que no són necessaris. Bueno, la Guàrdia Civil estava investigant aquests decomisos que n'hi havien hagut, i ho va dir també la delegada del govern, i estava mirant perquè n'hi havia, no sabien la procedència. Una cosa és que la gent decidís que fer-se còctels molotovs a casa, i una altra cosa és que les pirotècnies, no? També és veritat que la pirotècnia viu d'uns determinats moments a l'any, i que per culpa de 4
que no tinguen coneixement per saber el que han de fer i el que no han de fer, paguen, no? Que paguen justos per pecadors, és que és el de sempre. És sí, el de sempre. Sí, sí. Jo insistís que en que el problema al que s'enfrontem i el que... El problema és que quan algú me diu «Ah, eres fallera», pues ara, no? Ara te replegaré. Ara te vaig a dir. Jo crec que el problema és perquè la festa en si mateixa té un discurs i està en un discurs i la ciutat en si mateixa ha crescut tant. I en aquesta oferta que ha fet el món ha inclòs les falles d'una manera en què les falles igual no estaven preparades per a que ningú les venguera tan ràpid a tot arreu. És com dir, pues mira, igual a mi no cal eixir ara, no? Ja eixirem més tard. Però clar, és, vull dir, és un producte fantàstic, és un producte que ho té tot, que té música, que té festa, que té art, té tantes coses, però clar... Sí, que és de veritat i que és autèntica, que autèntica. Anys, i que només està així. I feta per la gent, vull dir, que això és una cosa que a mi m'agradaria recalcar sempre. És una festa feta per la gent, vull dir, l'Ajuntament subvenciona, la Generalitat dona premis, vull dir, n'hi ha subvencions públiques, òbviament, però és una festa que paguen les persones perquè volen contribuir a ella. Per això, aquests debats interns entre la Revella... O el whisky. El monumento, el... Exacte, entre el monumento i el whisky. Però aquesta és la realitat, vull dir, és el que tenim. I això és el que ha de pensar, que jo crec que ho ha de pensar més la festa des de si mateixa que no tant. I el problema que n'hi ha global no és només en les falles, és un problema global de falta d'educació, de falta d'empatia, de falta de valors, i que estem creant una societat meninfot o una societat ególatra que no es preocupa ni pel veí de si molesta o de si no molesta. La vida de la tribu de mirar-nos pels altres ara s'ha convertit en la llei de la selva. Total, no? Totalment. Jo llegia el teu article també, Gràcies. Que era, algunes coses eren molt crítiques i... No, però feia propostes, I feia propostes. Per exemple, la dels llibrets de... Vaig pensar, no? Com que no? Vull dir... És que enguany la meva dona va ser jurat i va arribar a casa 15 llibrets. Cada falla li donava un llibret. Jo sigo tots els anys i els he replegat. Sí que n'hi ha llibrets que són obres d'art, però n'hi ha molts llibrets que són les fotos de les falleres i el 80% fotos de publicitat del barri. Del barri. I saps on acaben aquests llibrets? La fallera major, la fallera major infantil se'l guarden, la resta es tira al fem. Jo mai. Val? Però és aixina, digam-ho, no? I, bueno, a banda de que... No n'hi ha any que no me trobe articles meus copiats tal qual, copiats i pegats en llibres de falles. Sí? Sí. Moltes vegades t'ho demanen i dius, vinga, fica-lo. Però moltes vegades no. I dius, ostres, ahí també cal fer una reflexió, perquè jo t'ho he dit, ja que és una cosa que fa per amor a l'art, però... demaneu permís. Demaneu llibres, permís. No? Com a mínim. Jo crec que cal pensar-ho, sí, però bueno. Vos deixem amb La veu dels llibres i Sebastià Carratalà, que ens ha de contar... El més destacat d'aquesta setmana en la revista de crítica literària del nostre diari. Bona nit. Dissabte, a La veu dels llibres, la revista d'informació i crítica literària de Diari La Veu, publiquem una entrevista de Xesco Guillem a Carme Vidal Huguet, comissària de l'any Josep Vallverdú, celebrat el 2023 amb motiu del centenari de l'escriptor lleidatà. A més, Xavier Serra comenta País Valencià, eixida d'emergència, de Ricard Julià, un llibre polític que respon a unes necessitats immediates i que marca un objectiu de llarg abast, la independència del País Valencià. Per part seva, Salvador Vendrell ressenya Entre amics, d'Antoni Martínez Bonet, una novel·la que explica el comiat pel traspàs del lletraferit Bernat Benavent, el fill del barber, que des de menut feia versos mentre els amics jugaven a futbol pels carrers i que es va convertir en poeta de Calbot. En aquest número, Marina Cortés recomana Escrits valencians, de Rafael Ferrer. Poeta, historiador de la literatura, periodista, traductor i dramaturg, a més d'advocat, que va ser un dels personatges principals de la Renaixença. D'altra banda, Joan Garí aconsella La cartoixa de Parma, de Stendhal, una obra de la qual Lampedusa, per exemple, va dir que era el cim de la narrativa universal. Finalment, aquesta setmana també podem saber quins són els llibres més venuts a la repartidora, a Benimaclet. Moltes gràcies, Sebastià, i tenim a Sebastià Carratalà amb eixa veu dels llibres. Al final anem a intentar
que Tacho puga entrar amb nosaltres per telèfon, aixina que ja l'estem telefonant. Per el moment aquí tenim és aquí tenim amb nosaltres com a convidats en el dia d'avui. Recordem que són Vicent Marco i Neus Navarro, periodista de La Vanguardia, i Vicent Marco, guionista i periodista de televisió. Estàvem parlant del tema dels coets i del velòdrom i totes aquestes coses. El futur de la festa, si tinguereu que definir-ho en tres conceptes, vosaltres quins tres conceptes cadascú de vosaltres diríeu que són? Tres conceptes, Neus. El que volem que siga o el que va ser? Desitjos, desitjos. Ah, desitjos. Sostenibilitat seria un que faria jo. Trellat. M'agrada això també. Real o coneixement, no? Que digues. Sí. I falla. Però si podeu fer tres cadascun... ens ho hem compartit, jo ja he dit dos. Vale, jo he dit sostenibilitat, tradició, respectar un poc les tradicions i que no s'acabe castellanitzant la festa en les explicacions de les falles. Això és un tema que tu també tractaves, sí, en l'article, i jo, precisament, quan vam anar el dia de l'apertura de l'exposició del Ninot, com fan abans una prèvia per a periodistes, vaig anar. I estava fent la volta i m'estava enfadant un poquet perquè n'hi havia molts, molts cartellers que estaven en castellà. Jo he de dir que en ma casa s'han escrit tota la vida els cartells de la meva falla, vull dir, els escriu mon pare, vull dir que això és una Versaor cosa... Versaor era ell. Versaor, és mon pare, vull dir que és una cosa que tinc molt arrelada i em sembla com de bàsic, és mínim, no? I vaig trobar que n'hi havia molts. Lo de ja les faltes ja és una cosa que està com assumida, no? Que és per desgràcia i bueno, és com, bueno... Ja, en això ja tira, no? Però lo del castellà és veritat que no. I al final és que la festa s'entén, s'explica i es viu també en valencià. Va néixer així. Va néixer així. I és una cosa que no hauríem de perdre perquè forma part de qui som. No ens fa, de menys, al contrari. El que hem de fer és explicar-li a la resta la nostra riquesa cultural, explicar-los que som una festa de poble, que va néixer del poble i que... damunt tenim la sort que és patrimoni immaterial de la humanitat per la UNESCO. I estos dies no sé qui ho havia dit, no recorde la font, segurament serà algun polític, no sé qui era, però alguna persona va fer alguna reflexió de dir ojo a veure si en tanta mimba de pressupost i, no? I de qualitat en els monuments, a veure si aquesta etiqueta que ens van donar un dia ens la poden llevar, no? Que possible, això, sí. N'hi ha persones que també s'ho han plantejat, no? No crec que siga d'un dia cap a un altre. No, jo espero que no. Però sí que és possible que bueno, en algun moment algú vinga a fer una avaluació de si el patrimoni continua sent patrimoni o no. Vale, ja el tenim en directe. Ja el tenim. Ja el tenim a Tacho en directe, el protagonista de les falles, que al final no ha pogut entrar per videotelefonada, però sí que el tenim en directe. Tacho, què tal, com estàs? Tinc una rimaeta que està passant algo. Ara millor? Ara. Ui. Perfecte, vale, pues això ha de ser que el que porta el control tècnic és un desastre, segurament sigui això. Bueno, el primer que volien dir-te era enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Enhorabona perquè has aconseguit el consens polític, que és una cosa que no havia aconseguit ningú. Pues que te home, clar, que se t'escolte en el que és la plaça de l'Ajuntament el dia de la mascleta més potent de la història, la veritat que jo no sé si és un honor que t'esperaves en algun moment. Home, pues... No, o sea, sabíem que... O sea, creiem que la cançó podia funcionar. Ara, jo què sé, totes aquestes coses que han passat, pues no mos esperàvem. L'has definida sempre, Tacho, com una bachateta pas doble i has fet, sí. Bueno, l'has remarcada molt, però a les persones que no l'hagin escoltat li recomanem que vagin a YouTube, que si t'esperaves esta evolució, esta viralitat, li has fotut molta canya a xarxes socials, la veritat. Mira, que crec que és Vicent Marcos. Una mà posa la cadereta, xiqueta meua, d'esquerra dreta, en el mercat. L'hem escoltat en les rebelles, en els casals. Ha sigut el hit. I tens ja 160.000 en YouTube. Tacho, això ja monetitza, eh? Això ja monetitza. Això, bueno, a veure, monetitza. Això encara no monetitza.
Han posat anuncis YouTube que van canviar les condicions, però encara no monetitzen. Si ja monetitzaré. I què te fa falta? Què necessites per a que monetitze? Necessite de què? Per a que monetitze. Pues mira, 1.000 subscriptors, que jo els tinc, i 4.000 hores de visualització en l'últim any. 4.000 hores. Me falten... Me falten 900, crec. T'he estudiat, jo havia dit com a poc broma, en el sentit de que ha sigut un hit. Broma? Clar. Bueno, tot estudiadíssim, vamos. per a qui no te conega, que suposa que alguns de les persones que ens estiga escoltant no te coneixerà, que sorpresivament, la teua carrera no ve de res. Tu vens de ser trombonista de Zetangana, eres una persona que té una carrera molt dilatada, has tocat en molts artistes internacionals i de l'estat espanyol. En què moment se te clava això al cap i dius, és el moment, es falles, ha de ser este tema d'esta manera? T'he escoltat dir que per a tu la cultura i la cultura del nostre territori és molt important, per què? Pues mira, jo com heu dit, toco el trombó de fa temps i he tocat molta gent, i fa 4 anys ja que vaig començar el meu projecte personal. Porto ja 2 discos editats, bueno, 3, i tinc col·laboracions i tinc de tot, en YouTube, en Spotify, en totes parts. Entonces, bueno, esta cançó al final, o sea, podríem estar parlant 3 hores perquè vegueu un poquet l'evolució, però clar, per això també vos heu d'escoltar tota la meva discografia. Que és possible que no vos l'hagueu escoltat, eh? Hem fet un intent. Està bé. Però la qüestió és que... La que has gravat a la Malvarrosa, sí, això està molt xula. És erràtico, ixa. Pues fa un any i mig més o menys, el Nadal del 22, jo vaig fer esta cançó. Bueno, la idea esta de bueno, o sea, la cosa és que tota la meva música que he tastat ara ha sigut en castellà, perquè mamà, perquè jo en ma casa s'ha parlat castellà i valencià, totalment. Uh-huh. Entonces, bueno, pues me conecta en els dos idiomes per igual. L'únic és que, bueno, en esta cançó, pues claro, això parla de que jo esta cançó vaig fer antes de traure el segon disco. Uh-huh. Pues perquè això funciona així, que tu vas fent cançons i no se fan un mes antes, saps què vull dir? Uh-huh. Entonces, bueno, jo estava en ese gusanillo de dir, tinc que aprofitar més, o sea, aprofitar, me tinc que tornar a juntar en el trombó, en el meu origen, en València. O sea, jo soc valencià, nascut en València, he passat molt de temps en la Vall d'Uixó, que tota la meva família és d'ahí, en el XMC he passat tot el temps també. I bueno, i va sorgir d'aquesta inquietud un poquet, saps? De també fer cançons en valencià, que jo no escolte moltes cançons en valencià, la veritat, sí que he escoltat, però fer algo que diguera, anem a veure, un poc el que heu dit, no? Rollo, vaig a fer algo que siga, o sea, com que pugui ser cultural, que no tinga que tenir una intenció política, una intenció de reivindicació, una intenció, què sé jo, de lo que siga, sinó el valencià, perquè és el meu idioma, un d'ells, i després la meva cultura, no? I intentar representar aquesta cultura valenciana, aquesta cultura fallera, que no només se representa per l'idioma, ni molt menys. Uh-huh. De fet, a mi el que m'agrada de les cultures és que i crec que les possibilitats que dona com a artista és que una cultura és superrica en moltes coses, no? Uh-huh. L'idioma és algo, pues, prou, bueno, és són els sons mitjançant els quals ens comuniquem, no? Uh-huh. Però és que una cultura té molts més matisos, no? I moltes més tradicions, coses... I formes de ser i maneres de ser. Jo no sé si, Neus té alguna pregunta, ja que la tenim així. Ella com a fallera, si l'ho posa a la teua falla, si no... Clar. Clar, no teniu la meva veu. Este tema dia 21. Clar, està encara recuperant-se. A tu què t'ha semblat el fenomen, Neus? A mi em sembla molt interessant, sobretot perquè a mi el fallero m'encisa. M'encisa de veritat, vull dir, jo dormia a la meva filla en aquesta cançó, és este nivell. Aleshores, i hem passat, i no és mentida, molts dies, estos dies, cantant-la, perquè la meva filla, que té 7 anys, se la vol aprendre, i n'hi ha coses que sempre, mama, canta'm este tros que no me'n recorde ara com era, no? És el ninot, i me sembla molt xula,
sobretot haver integrat, no? Aquestes dues coses, dos ritmes que jo crec que a més està molt ben vist perquè hi ha una comunitat latina molt important a València que també s'està integrant molt bé a la nostra ciutat i també està molt bé, no? Aquesta unió, no? Arribar al Fallero a través d'aquest camí també me sembla molt, molt guai. A mi m'agradaria saber el per què el Fallero. Home, perquè és un icone. O sea, està clar, està clar. Coneixem aquesta cançó, la tenim en el cervell, en el subconscient, saps? Sí. A part, aquesta cançó és en Fallers és en cas, està en camp més present, no? Però uh-huh. Jo crec que el Fallero, la veu de Francisco, aquesta cançó no n'hi ha molts passadobles en valencià. No sé, és molt icònica, és un temazo, o sea, me pareix brutal aquest tema. O sea, ja te pare com a cançó, saps? Uh-huh. El arreglo, és que brutal. I bueno, i és una altra raó més de lo que vos di antes, no? De intentar crear un imaginari al voltant de la cançó que anara molt més enllà del llenguatge, no? Mm-hmm. Sinó d'agarrar icones, d'agarrar paraules que representen, no? Pues coses gastronòmiques, frases de altres cançons, no? En xarxes, si les persones que alguna persona no ho ha vist, fas el canvi de pantalla, de fons de pantalla de Madrid i de Barcelona i poses les Torres de Serrans al fons, no? És una reivindicació. Sí, bueno, això és un poquet està dins del personatge. No. El rollo. València, la capital del mundo, València. Però sí que se demostra al final que, bueno, que en valencià, que molta gent li té por al valencià, no? Com a mitjà d'expressió artística, també se pot arribar molt lluny, no? I esta cançó, no sé si és el teu de moment greatest hit, però demostra que sí que se pot fer també sí. Cultura en valencià. Sí, o sigui, jo, és que això és una visió, jo en una altra visió que m'agrada també, que és per representar o per inspirar-te en la cultura valenciana no tens per què cantar en valencià, saps què vull dir? Uh-huh. Per què? Perquè una cultura, i parle valencià, parle català, parle de la cultura que siga, i no tens per què basar-te exclusivament en l'idioma. Per què? Perquè una cultura té molts matisos, uh-huh. Té moltes coses, tu has de saber trobar el què. Uh-huh. Per exemple, clar, òbviament no seria el mateix, no? I a part és que jo partís de lo que me conecta a mi, o sea, lo que he parlat jo. A mi el valencià és ma abuela, ma abuela, i mon pare i les meves germanes, saps? I no ho he fet per una raó de reivindicar res, ni ho he fet perquè m'ha eixit. Perquè ja està, i punt. De la mateixa manera que a una persona li cantaré en anglès perquè ha nascut en Nashville, Tennessee, doncs a tu perquè eres d'ací i has decidit de fer aquesta cançó. Ja està. Molt bé, molt bé. I el que he dit antes, que jo... O sea, a mi el que m'agrada d'esta cançó i crec que hem aconseguit és que hem posat molts elements, no? que reforcen ese discurs que té la cançó perquè la gent se senta representada com a valenciana i com a valencià. Uh-huh. I perquè gent que no és valencià pugui dir, hòstia, quants matisos té esta cançó? Uh-huh. La cançó és un pasodoble en una bachata... en punts de ruta al bacalao, en paraules claus, jo què sé, els ad-libs, no? Els famosos ad-libs, que això ve molt del trap i del rap i tot això, no? Doncs els ad-libs que jo clavat són en valencià, i dius, hòstia, però és que queda bé, bueno, clar que queda bé, i són expressions que nosaltres fem servir. Uh-huh. El tira-li, o sea, aquí en valencià no he dit tira-li alguna vegada en la seva vida, saps? O de categoria, com estàs de categoria? El meu primer llibre. Tacho, ens hem menjat el temps. T'agraïm molt que hagis entrat per telèfon. Quan estigues a València estàs més que convidat als estudis de Ràdio Clara i al podcast, una conversa una miqueta més distesa, i t'agraïm molt això, l'esforç que has fet, que sabem, per a mantenir aquesta conversa amb nosaltres. Una abraçada molt forta i et seguirem la pista per a totes les persones que o no te coneixien o que ara de segur que van a seguir-te molt més a prop. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. Una abraçada molt forta, Tacho. Una abraçada molt forta. Gràcies. Ahí tenim a Tacho. Bueno, qüestions del directe. És un podcast, però el gravem en directe i el temps és el temps que té. Vicent Marco, bueno, periodista, articulista de Culturplaza, escriptor, guionista, moltes gràcies per haver vingut així a analitzar les falles i en algun moment donat també per a salvar a aquest presentador i tècnic de so de a pegar-se algun esclafit contra alguna paret. Moltes gràcies, Vicent. De res, i només dir que per a mi sí que és definitori el València.
valencià, de la cultura valenciana. Però bé, no anava a entrar en aquest debat en Tacho, ho podem fer un altre dia. Bueno, hi ha diferents opinions. Sí, sí, però el que és definitori, òbviament sí, és perquè ho hem fet així, els valencians, des de sempre. No he de dir tampoc quina és la posició del diari La Veu del País Valencià, no? No, no. Editorialment. Però bueno, és important també escoltar aquests diferents punts. Neus Navarro, periodista de La Vanguardia, fallera per devoció, i en aquest cas també tens molts articles que recomanem al respecte de la indumentària fallera, del que és vestir-se de fallera, uh-huh. Sobre sostenibilitat fallera, uh-huh. Sobre bueno, els últims temes al respecte de comerç faller. Sí. Moltes gràcies per haver vingut als estudis de Ràdio Clara i t'esperem en qualsevol altre moment que vulguis tornar. Moltes gràcies per deixar-me fer un poc de pedagogia des de les falles per a la resta dels valencians. Moltes gràcies. I nosaltres, mon anem, això ha sigut la veu del País Valencià, això ha sigut la vostra, la nostra veu, del Sénia al Segura, el podcast del diari La Veu et saluda. Ens veiem la setmana que ve amb altres cosetes. Recordeu, agermana't a agermanatalaveu.com. Adeu, que vagi molt bé. Gràcies. No sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així.